Jo sóc el Blai Casals i sóc acordionista i vaig començar a tocar l'acordió quan era petit per arrels familiars, d'alguna manera, tot i que desconegudes, perquè jo no vaig conèixer el meu besavi que tocava l'acordió i me'n vaig enterar més tard, quan un dia jugant a casa d'un amic, a casa del meu cosí, de fet, em vaig trobar un acordió de joguina i em vaig engrescar i el meu pare i el meu avi, ostres, tenim un acordió guardat això perquè el nostre besavi tocava l'acordió i el vam baixar de l'Altell i vaig començar, no? Llavors això em va portar d'alguna manera al Centre Artesà Tradicionarius i aquí a Arsèguel, a les colònies de joves músics. I això que dic una miqueta ve en relació amb el llibre que vull recomanar, és aquest que es diu Orquestres, acordionistes i festes del Pallars, que és d'aquesta col·lecció d'estudis sobre el Pallars, tot de llibres, concretament aquest és del Llorenç Sánchez i Vilanova, però aquest llibre és un dels llibres que a mi em fa molta gràcia, té moltes fotos, perquè jo tampoc no soc de molta lectura, no vull enganyar ningú, però sí que explica com historietes de diferents formacions que hi havia pel Pallars, o Pallars i Rodalies, formacions musicals. I a mi m'ha fet molta gràcia perquè, d'alguna manera, durant un temps em va obsessionar una miqueta la idea de recuperar aquesta figura com d'acordió amb bombo i Charles, que de fet ho he fet amb Morena Tradipatxan, que és un grup que hem tingut que hem fet versions, que anava jo amb acordió i bombo i Charles, i de fet és una cosa que arrel de voler recuperar com aquesta idea he anat fent amb els diferents grups musicals de després, diguéssim, de Morena també. Llavors aquest llibre té tot de relats, diguéssim, o descripcions de bandes que sonaven pel Pallars, i em fa gràcia perquè d'entrada hi ha noms, com a mi m'havia marcat una pàgina i l'acabo de perdre, perquè volia llegir un tros, però a veure si hi ha tot com un recull d'acordionistes, però a més hi ha bandes que em fa molta gràcia, perquè totes les que d'alguna manera incorporaven el bombo i el Charles ja comencen a tenir uns noms tipus Trem, Sorolls Jazz, no? O Trem Sarau, Dinàmics Trems, The Camel Hot, ja com una miqueta anglosaxó, no? Una miqueta venia com el concepte jazz band, que de fet alguns li deien jazz band el fet de portar bombo i Charles, no? Els acordionistes. Bueno, llavors d'alguna manera m'inspira molt perquè hi ha molta... recull segurament aquest moment en què arriba una miqueta la idea de jazz band per fer ball a plaça, d'alguna manera, no? Melody Jazz, la banda del Culleraire, la banda del Sastret, vull dir que conviuen una miqueta potser dos mons, no? I em fa gràcia perquè recull les fotos i veus una miqueta que segurament aquesta època de transició que jo no he viscut, de la mateixa manera que tampoc no vaig viure el meu besavi com tocava l'acordió i va venir a mi l'acordió aquest, no? Vull dir que jo tampoc no vaig viure aquest antic món que es va com oblidar, marcat segurament per una guerra i un país opressor, no? Per dir-ho manera. Però bueno, orquestres, acordionistes i festes del Pallars. Hi ha molts llibres d'aquests del Pallars i aquí de la Seu també que a mi d'alguna manera em reconnecten amb un món que jo intento, no sé si reproduir o crear, però intento com connectar amb aquest món que no he viscut, i uns llibres així d'alguna manera em porten em fan com una miqueta la pel·lícula, anar a veure la pel·lícula del que jo no he viscut i m'agradaria veure, no? Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc.